Moltes gràcies també per aquestes 48 hores d'il·lusió, perquè la tercera va a la vençuda. Aquest triomf té un valor històric per a totes vosaltres, però ho té sobretot també pel club i ho té per tota la ciutat de Barcelona. Sou campiones de la Champions, sou campiones de la Lliga, sou campiones de la Copa de la Reina i sou campiones de la Supercopa. Aquest equip no és que sigui el millor del món, és que aquest equip està fent història. I estic segur que de la mateixa manera que avui recordem equips com el que va liderar en Cruyff o en Guardiola, d'aquí uns anys tots recordarem aquells equips que va liderar l'Alexia Poletano. Enhorabona i gràcies per fer-ho possible. Gràcies per aquesta felicitat col·lectiva, gràcies per trencar estereotips, gràcies per trencar barreres, gràcies per fer de mirall de molts nenes i de moltes nenes que avui es plantegen com una opció no només jugar a futbol, sinó ser professionals del futbol femení. Gràcies també per la vostra contribució per la lluita per la igualtat i contra la discriminació, perquè, com en totes les avanços, en tots els progressos, el feminisme ho és, el feminisme és aquesta contribució per tenir una societat millor i es fa sempre amb ambició de futur i amb humilitat en el reconeixement d'aquells que ens han precedit.